Cansat de no tenir estabilitat en el teu dia a dia? Mors de vergonya quan tens una visita a casa i has de dissimular que no tens taula? Te sents obligat a cercar solucions enginyoses per no caure en el ridícul? Mesquí. No cerquis més! Tenim la solució! Compra't una taula menorquina! Amb opció d'entrega a domicili en un dia, amb materials locals de primeríssima qualitat. Eines no incloses. Muntatge fàcil i guiat amb instruccions en 7 idiomes, entre ells menorquí, mallorquí i eivissenc. No dubtis més, adquireix una autèntica taula menorquina. Informi't sense compromís, en garantia de Menorca Talaiòtica.